comissaria del Bages. En temes de violència familiar o conflictes familiars. Ens han demanat avui que us féssim una guia de molts altres també, però la violència entre les parelles és el 90% dels casos que ens arriben a nosaltres. No és que els hi donem més importància. I normalment parlem durant la xerrada de víctimes. La violència en la parella, els maltractaments de la parella té unes característiques molt peculiars i parlarem d'exactament què és la violència en la parella. Per entendre aquesta violència hem d'entendre que són formes d'abús, diferents formes d'abús, entre dues persones que tenen una altra persona per menjar o per fer les necessitats. El fet de no donar-li aquesta assistència seria un tipus de maltractament per omissió. Jo no li estic fent mal a l'avi, seria qualsevol mena de relació sexual no consentida. Aquí entraria també dins de la parella, que a vegades és poc reconeguda les agressions sexuals o les violacions dintre de la parella o dintre del matrimoni. I s'ha de tenir en compte que qualsevol sense consentiment seria una agressió sexual encara que sigui dintre de la parella. Que la víctima sàpiga realment què està signant i que això li provoqui un greuge econòmic o no donar diners per anar a comprar o quedar-se amb el sou íntegre. Intensitat creixent. Al principi de la relació de parella, quan parlem ja d'una situació de maltractaments estable, no es comença amb una bufetada. Es comença sempre amb coses molt més subtils que no són ni apreciables per la pròpia víctima com una situació de maltractaments. Perquè si des del principi se sentís maltractada, segurament no continuaria amb aquella persona. També de menys greus a més greus. Potser serà un dia una empenta, però si es va cronificant en el temps, d'una empenta passarà un cop de puny, passarà a patades, passarà a pallisses i fins i tot l'utilització d'objectes per fer mal, fins al homicidi fins i tot. Si no s'atura d'alguna manera, sempre va de més a menys greu. I com més crònic, més sovint passa. Nosaltres ens hem trobat en situacions que això pot ser que passi un cop l'any, com que passi cada mes, com que passi cada setmana, com que cada dia hi pugui haver una situació de violència, una demanda de perdó, perquè moltes vegades pensem que si aguanta que es perdó a casa o demanar ajuda i aniran de mica sense que ella se n'adonés. Hi ha afectacions laborals, quan sigui perquè la persona no la deixa treballar per tenir-la més controlada o perquè la pròpia víctima a no defensar-se, entendre que possiblement volen seguir estimant. Per tant, és difícil deixar amb algú que realment s'estima i entendre que és difícil que estimin algú que els fa mal, que és els fills. I possiblement és el pare dels seus fills. Per tant, la dependència cap a l'agressor i les persones que tenen aquesta problemàtica, i ara explicaré totes les tasques que entren dintre del nostre grup. D'entrada, comentar que nosaltres podem tenir coneixement per una situació de violència domèstica per diferents vies, ja sigui el telèfon de l'emergència, el 112, que pot ser de la pròpia víctima, de familiars, d'algun veí, d'algú cap al carrer hospital, amb unes agressions físiques que són susceptibles que hagin sigut per un tema de violència domèstica. Aleshores, el jutge ens oficia perquè investiguem què passa allà i contactem amb aquella persona que s'associa dels cabells, tibar, tot això ja són agressions. És identificar tota aquesta sèrie de coses. Buscar en aquesta explicació del discurs d'aquesta persona la teoria que la meva companya explicava una mica. Aquestes agressions, quan cada cop van succeint, cada cop vas identificant perquè t'ho va explicant que són més fortes, perquè potser et diu avui m'ha picat per primera vegada, però si comences a preguntar i tirar enrere, descobreixes que fa unes setmanes va començar a amenaçar-lo, la marca s'ha creat l'any 2005 ja. Ens coordinem amb altres serveis, de vegades la persona ens demana que l'informem a la seva assistenta social d'algunes qüestions o hi ha algun tema d'atenció a la salut d'aquesta persona, doncs fem una trucada a aquell servei per dir que tal persona hi anirà perquè potser corre més pressa que atenguin aquesta persona que té un fill. Doncs això també podria ser una zona hospital. Qualsevol persona que pugui estar en aquell domicili familiar encara que no sigui família. O precisament persones que poguessin estar internes, per exemple, aquest últim punt que refereix més a persones grans que puguin estar en una residència d'avis, per exemple. La residència és la seva unitat familiar. Doncs si allà pateixen aquests avis
La protecció és una mesura cautelar que el jutge en la fase d'instrucció, que vol dir la fase que es va representar el president, un presenta testimonis, que en aquesta fase d'instrucció el jutge, per protecció de la dona, sanitari que hagin enviat a fiscalia pensant que aquella persona pot estar en perill de maltractament i que el fiscal decideixi sol·licitar-la. No s'impliquen per demanar ajut o informar que aquella persona està patint això i es va silenciar això. Llavors és molt important la col·laboració de tota la ciutadania, dels veïns, de qui detecti coses d'aquest tipus, doncs poder comunicar a una institució per poder abordar aquest problema. Ajuda, no cal que sigui de la policia, però sigui d'altres serveis. I el que has de demanar ajuda, no té per què ser a la policia. Per experiència sap que hi ha 2 o 3 casos, però vaja, s'acaben separant i veure més bé. Llavors jo penso que les persones sordes... Molt difícil. Que aquella persona sola a casa, si a domicili és molt complicat que separem. Va fer una queixa, vale? A vegades no sortim, és molt important un comentari que heu fet o una de les característiques que heu fet que jo particularment no m'havia plantejat mai i conec una persona en concret que l'ha patida i penso que hi ha dones sordes que pateixen maltractament, però clar, la pregunta és com es contacta amb vosaltres per telèfon, no? Com ho faria? Molt important, perquè llavors a la seva la comunicació no hi és, i les sorelles no es fàcil, però les dones sordes i tenen complicat. El vostre sanitari ja s'ho guarda més que no poden tota desplaçar-se. Teniu això vosaltres? En cas d'urgència, no per demanar assessorament, però en cas d'urgència, no sé si ho teniu, no és una cosa que gestionem els que alarma, a causa de la crisi hi ha més maltractaments, perquè no sabem si abans n'hi havia molts o n'hi havia poc, perquè només podem valorar sobre el que sabem, no sobre el que realment hi ha. Que surtin més de les coses. No fa això? Sí? Ah, la primer. Sí. Va.